I reunió d'urgència entre la regidora de Seguretat Ciutadana, Angélica Pastor, i el batlle de Palma, José Illa. Damunt la taula, les manifestacions del cap de la policia local en què dona suport als agents empresonats per presumpta corrupció. Marc Puigcerver, bon dia. Què han decidit? No ha detendit encara, Àngela, bon dia, la decisió que s'ha pres en aquesta reunió i no serà fins al llarg d'avui, hora baixa, quan ho sabrem. Serà en el moment en què comparegui en roda de premsa davant tots els mitjans de comunicació la regidora de Seguretat Ciutadana, Angélica Pastor, per comunicar la decisió, és a dir, les mesures que s'han pres contra el cap de la policia local, Antoni Morell, per les cartes publicades aquest cap de setmana. Unes cartes, com deien, fetes públiques a una coneguda xarxa social i en el que el propi cap de la policia local Antoni Morell donava les gràcies als agents de la policia local que estan empresonats i els demanava disculpes per la seva ineficàcia a l'hora de defensar els seus drets. Què sabem d'aquesta reunió, que ha començat a les 9:30, que ha durat aproximadament una hora i que la decisió, abans de conèixer-la nosaltres, serà comunicada a la Junta de Comandament de la policia local i també al propi Antoni Morell, qui, per cert, avui de matí ha acudit al seu lloc de feina en total normalitat, al seu lloc de feina situat a l'àrea de Seguretat Ciutadana de la policia local de Palma, l'avinguda de Sant Ferrà. Nosaltres aquí continuem molt pendents a cort d'aquesta roda de premsa que es produirà al llarg d'avui a la baixa i on es donaran a conèixer aquestes mesures contra el cap de la policia local després dels polèmics escrits publicats aquest cap de setmana. Aquesta és la pàgina de Facebook que ha creat un grup de policies locals de Palma. Els agents s'hi demanen idees per aixecar la imatge del cos de policia i que es doni màxima difusió a la pàgina. La fotografia que il·lustra el grup és aquesta, un retall de premsa en què es veu una imatge d'Helico, testimoni protegit en el cas, acompanyat d'aquest text. El fiscal i el jutge donen més credibilitat a l'Helico, tot i la seva condició de delinqüent, que els policies locals als quals ha implicat en la trama. Una crítica a la investigació del presumpte cas de corrupció que també fa el cap del cos de policia, Antoni Morell. El comissari Morell ha mostrat la seva disconformitat amb la instrucció del cas en dues cartes publicades a la seva pàgina personal de Facebook. Morell diu textualment que se li foten les consideracions del jutjat que investiga la trama. Considera que es produeix un atac organitzat contra el cos de policia que, segons ell, és desmesurat, desproporcionat i arbitrari. A més, el cap de la policia dona suport als agents empresonats i investigats i es dirigeix amb ironia a la regidora Angélica Pastor. Li agraeix que li hagi mostrat el que són la veritat i la mentida. Avui el fiscal anticorrupció, Miquel Àngel Sobiran, ha comentat que el preocupa la situació que es viu en el si de la policia local i que com a ciutadà li pareix vergonyós.